Un nou estudi del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas ha conclòs que els terratrèmols del 2013, atribuïts a la injecció de gas al magatzem Castor per revitalitzar la planta, van ser produïts pel moviment d'una falla desconeguda situada entre 4 i 10 quilòmetres sota el nivell del mar i no de la d'Amposta, com s'havia dit en un inici. S'observa que la transferència de la microvibració en cisalla de la falla d'Amposta transmet una quantitat d'energia al subsol, a la zona ja cristal·lina, on s'observa que, segons aquest estudi, que els hipocentres d'aquests 8 terratrèmols importants se situen formant un pla. I aquest pla és la falla que es descobreix ara. En conseqüència, la causa d'aquests terratrèmols no estava, tal com s'havia vingut dient fins ara, en menys de 2 quilòmetres, és a dir, associada al propi jaciment de Castor, sinó que es va transmetre la energia a molta més profunditat, que també queda per definir aquesta profunditat. Tot i que Álvaro Arasa diu que no era possible reconèixer l'existència d'aquesta falla més profunda en el moment de la injecció, des de la Plataforma en Defensa de les Terres del Sénia recorden que ells ja van advertir del risc sísmic de la Costa de l'Ebre ara fa 8 anys. Nosaltres no ho vam dir perquè fóssim uns il·luminats, lo de l'estudi sísmic. Nosaltres ho vam dir perquè resulta que vam llegir les declaracions que havia fet la senyora Arantxa Ugalde a l'any 70 i pico dient que en aquesta zona mai més s'injectés ni es traés cap classe de líquid pel perill de terratrèmols per les falles que allí hi havia. Ara mateix, un dels casos més polèmics del nostre territori continua pendent de judici. Els directius de l'empresa promotora, però, sempre han negat ser els responsables d'una sismicitat induïda.